El Pallars i les seves muntanyes són un territori on la ramaderia configura el paisatge des de fa segles. Amb els anys, molts ramaders que des de sempre han contribuït a la gestió ambiental amb pràctiques respectuoses amb l'entorn s'han certificat com a productors ecològics. En aquest capítol coneixerem qui són i com treballen els productors de vedella ecològica del Pallars. Avui baixem les vaques de la muntanya d'Ancs, que ja han passat tot l'estiu, i les baixem cap aquí a Sallüí. Això ja marca un canvi de temps, de mitja tardor. Aquestes vaques passaran tot l'hivern fins a principis de febrer aquí a Sallüí. Nosaltres fem ramaderia extensiva, tenim vaca bruna del Pirineu, fem maneig ecològic. Amb la ramaderia extensiva el que fem és anar a buscar el menjar i la pastura al màxim que les vaques s'ho puguin agafar de fora. Nosaltres som una empresa pagesa, ramadera i carnissera des de fa 4 generacions. El que hem fet és adaptar una mica la nostra empresa als nostres temps i segurament a les nostres sensibilitats i a el que ens agradava. Una mica el que hem procurat fer a casa nostra és diferenciar-nos, ja no diferenciar-nos pel fet de ser ecològics, diferenciar-nos buscant una mica la màxima qualitat, especialitzar-nos molt en restauració. És un sector bastant segur, amb clients molt petits, però molt exigents. El restaurador de nosaltres vol molta qualitat. Aquestes vaques que estan a darrere nostres són vaques que estan a l'engreix. Fem un engreix mixt d'herba seca, silo, cereal i, a més, herba verda. Un dels nous projectes que tenim per aprofitar bé les pastures perennes, que era el que realment hi havia a la nostra zona i comarca, i no tant llaurar i cereal i erosionar molt la terra, és això a base d'herbes perennes, com els prats d'alta muntanya i tal, però posat aquí baix i aprofitant la muntanya a l'estiu, fer cicles rotatius amb els animals, donem molta més feina de mà d'obra, però també és el mateix animal que abona la terra i aconseguir sòls molt fèrtils, amb molta matèria orgànica i amb molta capacitat de fixar CO2, que de fet una mica és del que es tracta. Una vaca feta amb aquest sistema o un vedell, la quantitat de terreny que ell necessita fixa 8 o 10 vegades més de carboni que el que ell mateix genera. Per tant, aquí no hi hauria cap problema de sostenibilitat. Ara està a la cresta de l'ola, per així dir-ho, el que seria la sostenibilitat. Dintre de la sostenibilitat, el que afecta al producte, un dels punts que també preocupa bastant al consumidor és el benestar animal i tot el sistema de traçabilitat. El tipus de producte aquest que estem fent servir. Aquesta és una hamburguesa que, a més d'estar certificada ecològica, amb benestar animal i reduir el plàstic de l'envàs, que al final és una base cartró amb el producte a dins, a la mínima expressió. També és un producte així una mica snob perquè és reduït amb greix i això el que ens aporta és intentar arribar al consumidor per complir el màxim dels seus requisits. De tota la vida hem sigut criadors de vaca bruna dels Pirineus, des de sempre n'hem tingut, almenys la família, de les 4 generacions que avui estem aquí a Casa Masover. Des de fa 16-17 anys que ens vam quedar la tercera generació, que som jo i ma germana. A poc vam anar implementant un restaurant de cuina de proximitat per tal d'anar tenint el màxim de productes de la terra, fins que va arribar el dia que ens vam plantejar si d'on venien els cars que gastàvem al restaurant. A partir d'aquí vam començar a tancar el cercle amb el que és la nostra vedella. A part de donar la nostra vedella al restaurant, el que fem també és comercialitzar-la. La comercialitzem ja via sigui en caixes o al detall, o inclús
certes peces les fem cuinades per tal de donar-li un valor afegit a l'hora d'arribar al consumidor final. I una mica el nostre concepte és tanquem el cercle, fem els 360 graus. Veiem néixer la vedella, fem tot el procés de creixement, l'especegem i la portem al consumidor final, que és el qui acaba gaudint de la vedella a casa seva i acaba sabent el que menja, que és la gran gràcia dels 360 graus.